Hola, Club del Vi, us vull presentar el vi negre del mes d'octubre. Es diu Peixe da Estrada i és un vi gallec, un vi atlàntic de la zona del massís d'Ourense. Això és entre Valdeorras i Ribera Sacra. És el projecte del Jesús i el Curro, que són dos joves d'aquella zona, que elaboren vins a la Ribera Sacra. Fedellos do Couto, Aixares, bueno, és un celler reconegut. I aquest és el seu projecte amb unes vinyes d'aquella zona més propera a Valdeorras, al massís d'Ourense, com us he comentat, Mencía, la base de Mencía, una miqueta de Godello, varietat blanca, Garnacha Tintorera, que té més color, i Brancelao, que és una varietat també gallega, portuguesa. És un vi negre amb 12 mesos de criança, la criança la fa amb botes de gran capacitat, és una zona de vins frescos, afruitats, de capa baixa, de poca concentració, i en aquest cas destaca per els aromes de confitura, aromes dolcets i amb un record lleugerament herbaci vegetal. Què passa? Que després quan el bevem canvia radicalment i tota aquesta dolçor d'entrada no la notem en boca. Sí que ens queda com un record de fruita confitada, de sobremaduració, però una sobremaduració molt fresca. Llavors, és un vi àgil, fresc, com us deia, de poca concentració, amb la complexitat que li aporta la barrica, que matisa una mica la sequetat, no et deixa un final tan secant, i sobretot, és un vi fantàstic per fer aperitius, per fer plats més contundents a l'estiu, que ve de gust un vi més fresquet, encara fa una miqueta calor, llavors us vindrà perfecte. Per fer peix a la brasa, un salmó, una tonyina, per fer unes empanades, per fer lacón, cecina de la zona de León. Bueno, és un vi que sabem que us agradarà. És un vi especial, és un vi diferent, de mínima intervenció, nivell de sulfits molt baixos, tant els vins que fan aquí com els vins que fan allà a la Ribera Sacra. I ja ens direu, és d'aquests vins que o t'agrada moltíssim o ni fu ni fa. Així que ja ens direu. Gràcies. Salut!